Caselles, soc fisioterapeuta i soc de Porreig i tinc el centre aquí a Porreig, al carrer Pau Casals. I bé, des de l'Ajuntament ens han demanat per fer unes sessions per tots aquests dies que fa que estem tancats a casa amb el confinament, amb diferents centres del poble, per bueno, ajudar una miqueta que la gent es mogui i que no... que aquesta falta de mobilitat no ens doni problemes doncs, de salut. En el meu cas, com a fisioterapeuta, ho enfocaré més des del vessant de la salut i aquesta vegada ens centrarem més en la part de les cervicals. Bé, aquí tenim un esquelet i farem una mica de recordatori. Només per informació i per saber el que anem a treballar, tenim una esquena, la columna vertebral ha de ser recta en aquest sentit, no pot estar desviada, seria un problema, seria una escoliosi, per tant, en aquest sentit, en aquest pla, l'esquena ha de ser recta i lateralment té una mica d'enfonsadura aquí, que és una lordosi lumbar, que diem, aquí la zona dorsal que fa una curvatura inversa, i la zona cervical, que torna a fer una curvatura en dintre, que és una altra lordosi. Per tant, l'esquena la dividim en tres zones, cervical, dorsal i lumbar. Com dèiem, doncs, portem molts dies tancats i la zona cervical és una de les que ens pot donar problemes, sobretot la gent que aquests dies està fent teletreball a casa i que la seva oficina tenia la seva cadira, el seu despatx, les seves alçades a punt per poder treballar bé, còmodament i correctament, i ara es troben que treballen a casa amb la cadira del menjador, a la taula del menjador o en el sofà, amb l'ordinador portàtil, amb unes distàncies respecte a les pantalles i la taula i la postura dels braços que fa que no treballin a gust i que això ens doni problemes i dolors que és important doncs, que els tinguem en compte i que puguem prevenir-los o tractar-los una miqueta a nivell a casa un mateix. També la gent jove, gent gran que estan a casa tancats, les distraccions que tenim són també televisions, tablets, dispositius mòbils, aparells de telèfon i que també ens comporten moltes vegades males postures, mirar el mòbil, mirar la pantalla, estar mal col·locats al sofà, moltes hores perquè no sabem què fer ni com distreure'ns i també les hores i els dies que passen amb aquestes males postures acaben que ens poden donar també problemes i dolors a la zona cervical, per exemple. Moltes vegades quan diem que ens fan mal les cervicals no ens referim únicament a les vèrtebres cervicals sinó a la musculatura que hi ha en aquesta zona. Aquesta musculatura és la que ens aguanta el cap pesa, el cap té una inèrcia, té una mobilitat que fa que la musculatura hagi d'aguantar el pes del nostre cap i que amb males postures o amb postures molta estona amb el cap penjant i havent-lo d'aguantar, la musculatura que aguanta aquesta zona d'aquí és la que ens dona les molèsties, no només les vèrtebres, el que serien les articulacions dels ossos de la columna vertebral, sinó la musculatura que hi ha al voltant, que és la que ens dona el dolor. Per tant, avui anem a treballar una miqueta la mobilitat de les articulacions de la columna de la zona cervical i també la musculatura que aguanta el cap, que l'hem de reforçar i l'hem d'estirar perquè estigui bé i en bones condicions per aguantar el nostre cap amb la postura que l'hem de tenir, sigui per mirar una pantalla, sigui per treballar o per estar per casa. Així doncs, hem de treballar tres parts. Avui, de la zona cervical que estem parlant i que anem a treballar. Una és la mobilitat. L'altra, la mobilitat de la columna. L'altra seria el to muscular i l'altra seria l'elasticitat muscular. En quant a la mobilitat, les articulacions de la columna cervical fan sis moviments. Aquests sis moviments són el de flexió endavant i extensió
endarrere. Són les inclinacions laterals cap a un costat i cap a l'altre costat. I les rotacions també a un costat i a l'altre costat. A la vida diària aquests sis moviments es fan conjuntament. Podem fer moviments de rotació, d'inclinació i d'extensió, sigui per afaitar-nos, sigui per llegir el diari o el que sigui. Així doncs, anem a començar amb una mica d'exercicis per la mobilitat. Anem a escalfar una miqueta la zona, a donar-li mobilitat, per llavors poder-la treballar millor quan anem a fer els exercicis de reforç i d'estirament. Bé, per fer aquesta primera sessió no necessitem cap material específic, coses molt quotidianes que podem tenir a casa. Podríem necessitar una cadira, una tovallola, que pot ser opcional, i una colchoneta, on també podríem fer alguns exercicis de terra, però també és opcional. També ho podem fer assentats o estirats al llit, per exemple. Bé, doncs anem a començar amb la mobilitat. Primer, ens assentarem a la cadira. D'aquesta manera, si hi hagués algun mareig, alguna persona que tingués problemes i que li pogués venir una mica de sensació d'inestabilitat, ens assegurem que amb la cadira no hi hagi perill, d'acord? Per tant, anem a fer aquests sis moviments que hem explicat abans que tenia la zona cervical. Anem a començar pels moviments d'inclinació lateral, cap a un costat i cap a l'altre. Els primers moviments els farem lents, més curtets, i mica en mica anirem ampliant el recorregut, d'acord? Sempre en funció de cadascú la mobilitat que tingui. Ens posem bé, el cul ben enrere, l'esquena recta, les espatlles relaxades, i començarem inclinant cap a un costat. Notarem que ens tiba al costat contrari, recuperem la verticalitat i anem cap a l'altre costat. Notem també com ens tiba l'altra banda. Farem 5 moviments cap a cada costat, d'acord? Són lents i progressius. Cada vegada anem a buscar, si podem, una miqueta més de recorregut, apropant l'orella a l'espatlla. Podem fer-ho amb els ulls tancats, una respiració relaxada. Ara recordeu que estem iniciant una mica, donant mobilitat, donant escalfament, i hem d'estar tranquils. Anem per la quarta. Atirem una mica més, mai buscant el dolor, sempre buscant el límit que puguem aguantar. I anem per l'última, 5 vegades. Arribem al final, aguantem un moment, recuperem lentament i a l'altre costat el mateix. Molt bé. Val. Hem fet les inclinacions, anem ara per les rotacions, cap a un costat i cap a l'altre. Anem a girar i mirar a un costat, a poc, cap al centre, i a l'altre costat. Les directrius són les mateixes, lent i progressiu. Una mica més enllà, aguantem. Tornem al centre. Pensem en l'esquena, recta, ben arrepenjada a la cadira. Que no ens caiguin les espatlles, que no ens caiguin endavant. Podem fer-ho amb els ulls oberts, els ulls tancats, que ningú es maregi i que tothom arribi fins allà on pot arribar, intentant arribar al límit.
sense dolor. No cal que donem tota la volta. Anem per últim. Aguantem al final, controlem l'espatlla, que no se'ns en vagi endavant, l'espatlla contrària, per voler-ho fer més forçat. Evitem això. Espatlla quieta i girem. Molt bé. Ja hem fet 4 dels moviments que havíem de fer, ens falten els 2 últims. Em posaré lateral perquè ho veiem més bé. I m'ha fet el moviment de flexió i extensió de la columna cervical. Flexionant no hi ha problema, l'extensió l'hem de controlar una miqueta. No ens podem passar massa perquè la zona cervical, les vèrtebres de la zona cervical, quan fem molta extensió ens poden donar molèsties i no ens interessa. De manera que tirem avall, apropem la barbeta al pit, esquena recta sempre i el moviment lent. I enrere no forcem gaire. Sobretot el primer cop, molt poquet. Baixem avall, intentem tocar amb la barbeta al pit, lentament i progressivament. I enrere, una miqueta més, però sense forçar ni d'aquesta. Tornem avall. Amb la intenció de baixar, no ens tirem el cos endavant, mantenim les espatlles quietes a darrere i enrere, com si volguéssim mirar el sostre, però sense forçar massa, eh? Si hi ha dolor, parem. Tornem enrere, a quarta. I anem per l'última. A poc a poc, lentament. I aquí, sense forçar excessivament. Molt bé. Doncs ja hem fet la part de la mobilitat. Ja m'ha escalfat una miqueta. Aquests exercicis són recomanables també amb això que dèiem de la gent que està fent teletreball i els estudiants, que ara esteu estudiant molt, segur, i que porteu molta estona ficats amb els llibres, amb els ordinadors, amb els apunts. De tant en tant, parem i ens dediquem 5 minutets a fer aquests moviments que hem fet ara i veureu que us van molt bé. Anem ara per la segona part. Molt bé, doncs anem a la segona fase. Aquesta és la fase de reforç de la musculatura. Anem a treballar-la, anem a enfortir-la una miqueta. És una musculatura molt delicada perquè, igual que amb unes cames, uns braços, si la treballem fort i ens dona agulletes, podem suportar bé. La zona cervical, si la reforcem amb excés i patim molt, ens molestarà molt. Aquestes agulletes seran molt doloroses perquè haurem d'aguantar el múscul, el cap, vull dir, tot el dia i la musculatura ens farà mal. De manera que no busquem un treball de cansar-la molt, sinó de tonificar-la, però amb molt de control, d'acord? Per fer-ho, jo aconsellaria fer-ho d'una manera que en diem una contracció isomètrica. Farem uns exercicis isomètrics. Us explico una miqueta en què consisteix, molt senzill. Com a recordatori, tenim 3 maneres de reforçar la musculatura. Podem fer una contracció concèntrica, ho veureu amb el bíceps per veure-ho més clarament, tot i que aquest no és molt gran, però una contracció concèntrica és quan el múscul fa força
i s'escurça. El múscul es va escurçant. Això seria un moviment concèntric. El moviment excèntric seria quan aquesta pesa la deixem caure, però l'anem frenant, l'anem frenant, l'anem frenant, de manera que el múscul es va allargant. No deixem caure la pesa de cop, sinó que quan l'anem deixant caure, el múscul continua fent força, però es va allargant. Això és un treball excèntric, que segons quines circumstàncies és molt bo. Ara anem a buscar un treball isomètric. El treball isomètric és que fa força al múscul, però no hi ha moviment articular. D'acord? El colze no es mou. El múscul es contreu, ni s'allarga ni s'escurça perquè està fixat. D'acord? Anem a buscar aquest tipus de contracció a la zona cervical. De manera que farem aquests mateixos 6 moviments que hem fet abans, serà el mateix, però en comptes de en moviment, farem sense moviment. I com ho farem? Perquè fem força, però que no hi hagi moviment. Doncs ens resistirem al moviment amb la mà, d'acord? Anem a fer com abans, ens col·loquem igual, l'esquena ben recta, val? Ben posicionats, i comencem igual amb els moviments d'inclinació lateral. El moviment que aniríem a fer és aquest que hem fet, però volem que aquest múscul es contregui, però que no hi hagi moviment, de manera que ens aguantem amb la mà del mateix costat on volem girar o inclinar, per aquí sobre el front, i amb l'altra a la barbeta. I anem a evitar que es produeixi aquest moviment. D'acord? Jo faig força, però em freno amb les mans. Aquesta contracció la farem durar 5 segons, d'acord? Anem a començar, doncs. Fem força, no veureu que el meu cap es mogui, però estic fent força. I descansem. Aquesta força la podem fer tan fort com nosaltres decidim. Per tant, no ens passem excessivament. Descansem. Les primeres també més suaus i les següents més fortes. Vale? Anem per la tercera. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Anem a fer la quarta. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, anem aguantant, Amb les mans, tornem-hi. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Ara anem a fer el mateix a l'altre costat. A la banda que vull inclinar, la mà per sobre aquí al front, lateralment, l'altra mà a la barbeta, i anem a fer aquest moviment, però el limitem amb les mans, d'acord? Anem a fer la primera, fem força, la primera més suau, 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem, ben col·locats, tornem a fer força, 2, 3, 4, 5. Descansem, anem per la tercera, 1, 2, 3, 4, 5, descansem, tornem-hi, 1, 2, 3, 4, 5, descansem i tornem, 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Va, farem dues sèries. Hem fet 5 vegades, tornem a fer un altre cap a l'altre costat de 5 segons, 5 vegades. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem-hi, 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Anem per la quarta. 1, 2, 3, 4, 5. Descansem. I la cinquena. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Tornem a l'altre costat,
comptem. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, recordeu, la força la decidiu vosaltres. No ens passem. 1, 2, 3, 4 i 5. Comptem 2. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5. Portem 3. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5. I anem per l'última. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé. Fem sèries més curtes, 5 repeticions, perquè així no se'ns carregui excessivament, d'acord? Si cas, després farem una altra volta. Ara anem a resistir el moviment de la rotació, d'acord? Ara m'he de resistir la banda que va al mateix costat on vull girar. Em poso la mà, en un cas aquí al front, lateralment, i intento, com si volgués mirar, al costat d'allà. No veureu moviment perquè és una contracció isomètrica. 3, 4, 5. Descanso. Però jo faig la força per girar i mirar cap al costat. Tornem-hi. 2, 3, 4, 5. Descansem. Anem per la tercera. 2, 3, 4, 5. Descansem. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4, 5. Molt bé. Decidiu la força vosaltres, eh? Penseu-hi. Tornem-hi. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Farem el mateix cap a l'altre costat. Sempre les primeres més suaus i intentem apretar una miqueta més cada vegada. Hi ha una manera per no descomptar-nos, a veure si aprenem a fer-la, que pot anar bé. Anem a comptar fins a 5, d'acord? 1, 2, 3, 4, 5. No ens descomptarem de l'1 al 5, però sí que amb les repeticions, d'acord? Ara anem a fer la segona repetició i començarem pel 2, perquè és la segona. 2, 2, 3, 4, 5. Descansem. Anem per la tercera repetició i farem 3, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Anem per la quarta. 4, 2, 3, 4 i 5. I anem per la cinquena, l'última. 5, 2, 3, 4 i 5. A vegades això ajuda per no equivocar-nos amb les repeticions que portem, d'acord? Tornem a fer 5 més cap al costat esquerre, en el meu cas. Girem. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem. 2, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem-hi. 3, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Controlem postura, pensem, espatlles, esquena. Tornem-hi. 4, 2, 3, 4, 5. I l'última, tornem-hi. 5, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Anem a l'altre costat, com si volgués mirar al costat d'allà. La mà m'impedeix que giri, d'acord? Som-hi. 1, 2, 3, 4, 5. Descansem. Tornem. 2, 2, 3, 4 i 5. Descansem. 3, 2, 3, 4 i 5. Descansem.
Comencem. Tornem l'altre. 4, 2, 3, 4, 5. Descansem. I anem per l'última. 5, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Hem fet les dues inclinacions, les dues rotacions. Ara anem per fer l'extensió i flexió, que ho farem així lateralment perquè ho veiem més bé, d'acord? Igualment us dic que no veureu moviment, però sí la intenció del moviment. Aquí és on podem fer servir la tovallola. En el cas de l'extensió, quan volem tirar enrere, podem agafar una tovallola i ens la posem aquí, aquest osset que surt més d'aquí, que és l'occipital, la posem d'aquí, aquí, que ens faci força, i fem com si volguéssim tirar enrere, però la tovallola no ens deixa, d'acord? Sé que us tapa una mica la càmera, però aquest seria, si voleu, comencem, ja que estem col·locats, amb aquest, d'acord? La intenció és fer força enrere, val? En un cas em posaré mig inclinat perquè ho puguem veure una mica més bé. I així us dono temps a agafar la tovallola i col·locar-la, si és que ho voleu fer així. Si no, també ho podem fer amb les mans, d'acord? Sense tovallola, amb les mans, just aquí aquest osset que surt més. Si no, amb la tovallola, com us vagi més bé. I faríem força enrere, però el que dèiem, sense que hi hagi moviment. L'esquena ben col·locada, els braços ben col·locats, i anem a fer la força. 1, 2, 3, 4... i 5, descansem, tornem, 2, 2, 3, 4 i 5, descansem, tornem-hi, 3, 2, 3, 4 i 5, descansem, anem per la quarta, 4, 2, 3, 4 i 5, descansem, i anem per l'última, 5, 2, 3, 4 i 5, molt bé, ja hem fet el d'extensió, anem a fer el de flexió, posem les mans a davant i faríem la intenció de baixar, però ens quedem, d'acord? I són les mans les que frenen i sempre la intensitat de la força la mesurem nosaltres mateixos, d'acord? Anem a començar ben col·locats i 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. 2, 2, 3, 4 i 5. Descansem. 3, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem-hi. 4, 2, 3, 4 i 5. Descansem. I l'última. 5, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Repetim la sèrie. Tirant enrere. Us ho faig amb la mà, ara, per si algú ho fa sense tovallola, també ho pugui veure. Posaríem les mans aquí, aquest os que dèiem, i empentaríem enrere sense deixar el moviment, d'acord? Som-hi. 1, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem. 2, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem-hi, 3, 2, 3, 4 i 5. Descansem. Tornem-hi, 4, 2, 3, 4 i 5. I anem per l'última. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. I ens queda la segona vegada de tirar endavant, la flexió, les mans al front, l'esquena ben col·locada, espatlles relaxades i som-hi.
Empate. Un, dos, tres, quatre, i sí, descansem. Tornem. Dos, dos, tres, quatre, i sí, descansem. Tornem-hi. Tres, dos, tres, quatre, i sí, descansem. Quarta, quatre, dos, tres, quatre, i sí, descansem. I l'última, cinc, dos, tres, quatre, i cinc. Molt bé, doncs ja hem fet dues sèries de cinc repeticions, de cinc segons, dels sis moviments de les cervicals. Molt bé, doncs anem ja a l'última part, que és la part dels estiraments, de millorar l'elasticitat de la nostra musculatura de la zona cervical. Ja hem fet la mobilitat, hem escalfat, hem reforçat, hem tonificat, anem a estirar ara com a final de sessió. La sessió potser és un pèl lenta, pot ser un pèl avorrida per algú, són moviments lents, el que passa que és una zona delicada i que des de l'enfoc de la salut i de la fisioteràpia requereix aquest tipus de treball, d'acord? Hi ha treballs més divertits a nivell de fitness i d'altres disciplines, però avui ens havíem centrat més en això, d'acord? Per tant, anem ara a fer els estiraments. Farem uns estiraments així a nivell lateral, que seran amb el costat que volem estirar, en aquest cas el meu costat dret, posaré la mà aquí darrere. D'aquesta manera m'ajudarà a mantenir aquesta espatlla més fixa, val? Perquè el que farem serà inclinar cap a un costat i no m'interessa que se m'inclini tot el cos i em fa de fre el braç aquí darrere, d'acord? Farem, doncs, primer aquest braç a darrere, el qui no pugui per mobilitat no li dongui, doncs que se'l quedi aquí, però que faci una mica de força avall per evitar que això ens pugi, d'acord? Els que puguem, posem la mà darrere. Ens ajudarem a girar una mica el cap cap al costat contrari i ens agafarem per sobre l'orella i tibarem. Recordem, mirem i tibem. Mantenim la postura i aguantem de 15 a 20 segons. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. I tornem a poc, sempre, a l'anar i al tornar de la posició, fem lentament. Anem a fer un altre costat, la mà darrere l'esquena, girem cap allà, ens agafem per sobre l'orella i inclinem mantenint la postura. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tornem a poc, molt bé. Aquests exercicis els podem fer drets o els podem fer també sentats, val? Hem fet aquest ara assentat perquè ho veieu. Tornem a repetir el mateix que hem fet abans. Mà darrere, esquena recta, ben col·locada, girem i inclinem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Tornem a poc a la posició inicial i el mateix a l'altre costat, braç a darrere, girem cap aquí i inclinem sense que se'ns aixequi l'espatlla contrària. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Tornem a poc a la posició inicial. Ara farem un de molt igual, però amb el cap girat al revés. Per tant, posició inicial la mateixa
I ara, en comptes de girar cap allà, girarem cap aquí. Però ens agafarem igualment per sobre l'orella i inclinarem, sense tombar el cos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A poc a poc, tornem a la posició inicial. Veureu que ens tiba semblant, però a una zona una mica diferent. D'acord? El mateix cap allà. Ara girarem cap a l'altre costat i inclinarem. Cap a l'altre costat i inclinarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. A poc a poc tornem. Repetim el mateix. Hem dit que giràvem cap al costat del braç que tenim a darrere i inclinàvem cap a l'altre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. A poc tornem. No ens tirem endavant, eh? No acabem fent això, l'esquena la mantenim recta de darrere, d'acord? Anem a fer aquesta. Hem dit, girem al mateix costat i inclinem cap a l'altre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15, i tornem lentament. Molt bé, doncs per avui hem fet una sessió molt completa i molt equilibrada per millorar la nostra zona cervical, per prevenir de tenir-hi problemes i perquè ens aguanti millor. Espero que us hagi anat bé, que us hagueu distret una miqueta, que ho heu aprofitat i això ho podeu repetir doncs cada dia una estoneta. Són exercicis molt senzills, no requereixen de res especial i us poden anar molt bé. Moltes gràcies i fins la propera.